24 horas de viaje de Sevilla a Barcelona. Y luego de Barcelona a Premià cogimos el tren, el último tren de la noche. Cuando llegamos a la estación de Premià, pues yo el mar no lo había visto. Como aquella noche me hizo tanta impresión, porque había una ola fuerte y yo me agarraba a mi padre, yo era joven, era tía. Al mar adentro no me he metido nunca, porque me marcó, aquello a mí me marcó. Sons del mar, som de l'aigua i de la terra. Soc policia i treballo en el grup d'atenció a la víctima de Mossos de Premià de Mar. Tinc 48 anys, estic casada, tinc dues nenes, una de 4, una de 6. Sempre he sigut emprenedora, ara mateix tinc una parada al Mercat de Premià. Soc infermera i ara estic de directora al CAP de Premià de Mar. M'he dedicat molt a la meva part professional, sempre he anat combinant moltes coses a la vegada, des de cooperació internacional, en treballar al CAP, en fer investigació, en fer docència. I des de farà uns 4 o 5 mesos, soc la presidenta del Mercat de Premià. Jo soc policia, el que passa que sí que és veritat que en el grup d'atenció a la víctima on jo estic, poder la qualitat més necessària és la de ser empàtic amb l'altra persona. Jo crec que l'empatia és la clau. Jo crec que les dones som més empàtiques, no crec que sigui una cosa genètica, no? Vull dir, però, per exemple, tota la vida ens hem dedicat a la cura. Crec que per intentar canviar les coses des d'on sigui, una direcció, a casa teva o en una altra societat, és això, és primer posar les espardenyes de l'altre, mira com ho veu ell les coses i a partir d'aquí podrem parlar. Al principi arribava a casa i em ficava en el llit i recordava el que havia viscut i em costava molt de dormir. Això ara, amb el temps i les situacions que et vas trobant, t'acostumes a deixar de fer-ho, és a dir, és que arribo a casa i ara he de dormir. Quasi 35 anys que treballo a Premià, a la biblioteca. Surto així de regidora per Premià de Mar, per al partit del PSUC, fins a l'any 95, que acabo sent també alcaldessa durant 8 anys. I em falta poquet per acabar, perquè ja aviat em jubilaré. I a partir d'aquí fins que em jubilo, i ara estic de jubilada. Jo visc la meva futura jubilació com un acte de llibertat, perquè penso que molta gent té molta por a la jubilació perquè els hi fa por la llibertat. Soc escriptora i he viscut pràcticament tota la meva vida a Premià de Mar. Les protagonistes de les meves novel·les, jo diria que en general sí, són dones empoderades, són dones independents, dones lluitadores, dones que intenten obrir-se camí professionalment i conciliar-ho naturalment amb la seva vida personal també. L'herència que ens ve de pares, de mares i d'àvies doncs encara persisteix. La societat en la que vivim continua sent masclista, perquè si no ho fos no tindríem que fer coses com les que estem fent ara, reivindicar el 8 de març, etc. Si visquéssim en una societat igualitària, això no caldria. Porto 25 anys a Ràdio Premià de Mar, he fet aquest gener, i sóc una apassionada de la ràdio. Abans ja m'agradava molt la ràdio com a oient. Tinc 17 anys i ara mateix estic estudiant batxillerat científic per entrar a la universitat l'any que ve. I també sóc especialista en un esport mental que es diu speedcubing, que és el cub de Rubik. Vaig descobrir el cub amb 7 anys, però realment quan em vaig aficionar de debò va ser quan vaig descobrir el món de la competició, i això va ser amb 13 anys. La generació de la meva filla i de les meves nebodes, que tenen 20-25 anys, són combatives, són molt joves i tenen les idees molt clares, surten al carrer, discuteixen, s'enfronten als temes, s'enfronten a les persones, i a mi aquesta actitud m'agrada. Tenim un cos diferent, les dones dels homes, i sí que és cert que es poden fer rànquings que diferenciïn, diguéssim, el gènere, però en un esport mental tothom té el mateix cervell, per tant no veig convenient i no veig just fer un rànquing de dones i un rànquing d'homes. Estem en un moment que no podem donar ni un pas enrere, que la dona sempre ha hagut de lluitar, mai ens han regalat res, mai. Crec que jo m'he motivat molt i això és el que ha fet que és el que ha fet que hagi arribat lluny amb el CUB, perquè sense motivació
no s'arriba enlloc, penso. Està molt bé que un es concentri, es manifesti i faci el que vulgui, molt bé, però crec molt en la implicació personal de cada dona. El problema és quan una dona arriba a un lloc de poder i mana com un home. Aquí està el problema. I si arribem a un lloc de poder no podem manar com ells, hem de manar com nosaltres. Al ser dona és veritat que tens la sensació de que t'has d'exigir més perquè et creguin, perquè pensis que realment ets policia i pots fer la teva feina ben feta, perquè sí que és veritat que és una feina que generalment la majoria són homes. Comentaris de ostres, ets dona, no et fa por ser policia? Dic, bueno, m'estàs preguntant això, poder a un company que és home no li preguntaries si li fa por ser policia, i en canvi a mi sí. És una cançó trista per atzar o és una cançó d'amor amagada com un faro, veus? Ho he tornat a fer, ho he tornat a fer. La fragància del present l'escampa al vent. Com seria el món dirigit a les dones? Jo crec que seria molt més just, molt més pacífic. Que manem les dones no vol dir que només volem dones manant. O sigui, no hem de caure amb els errors que s'han fet, no? Vull dir, si volem la igualtat, hem de ser tots iguals. No podem ara ser nosaltres millors que ells. En cap moment crec que siguem millors, Crec que podem gestionar coses diferents i... Però sí, el món seria millor. Sí, crec que sí.